sistema d'autenticació OAuth és bastant complex d'explicar, ja que està compost d'uns quants passos. Per això he decidit fer aquest screencast per tal d'explicar-lo i que sigui el més entendible possible. Per tal de fer això, em recolzaré amb aquest teixit sobre el seu flow d'autenticació. A més, també aniré fent de forma interactiva un petit dibuix perquè s'entengui millor quins són els passos que estem fent i quina és la finalitat dels mateixos. Al cap i a la fi, l'esquema que acabaré dibuixant és el mateix esquema que teniu aquí a la part esquerra, tot i que suposo que si anem fent el dibuix a poc serà més fàcil d'entendre. Bé, doncs un cop dit això, anem a començar. Llavors, imagineu-vos que tenim un usuari i aquest usuari un bon dia va accedir a el que li direm un service provider, que podria ser Flickr, podria ser Twitter, podria ser qualsevol pàgina web de les actuals, i en aquest service provider l'usuari hi va deixar una sèrie de dades personals o privades, i aquestes dades el service provider ofereix una API per tal de poder treballar amb aquestes dades, ja sigui recuperar-les o ja sigui fer-los qualsevol altra acció. Doncs bé, resulta que aquest usuari ara vol, a través del que li direm una consumer application, el que vol és accedir a les seves dades per fer-li algun tipus de manipulació. Per tant, el que farà l'usuari és configurar aquesta consumer application amb el que li direm la consumer key i amb el consumer secret. Aquestes dues dades són dues dades que l'usuari obtindrà a través de la pàgina web o del mètode d'accés que sigui que l'ofereixi el seu service provider. Amb aquestes dades, la consumer application podrà construir el que anomenem un request token. El request token és un paquet que ara anirem a consultar en l'esquema. Podem veure aquí el paquet A. Aquest request token inclou el que seria la consumer key que parlàvem abans, per tant és una dada que ja tenim. Després també inclou un timestamp de validesa d'aquesta petició, i després inclou una semilla, un número aleatori, que li diem nonce, number, com era? Number, no recordo ara què volia dir nonce, a veure, què volia dir nonce. Sí, home. Ah, sí, number used once, el número d'un sol ús. Doncs també es genera un número de forma aleatòria o pseudoaleatòria i es col·loca dintre de la petició. Amb aquest número i aquest timestamp el que es pretén és evitar que es puguin generar peticions per part de tercers, ja que si aquests tercers utilitzessin el mateix nonce que nosaltres, això només ho podríem fer durant un període de temps acotat marcat per aquest timestamp. I després, de forma opcional, podem especificar quin és el número de la versió de OAuth que anem a utilitzar. En principi, la versió d'OAuth de la que nosaltres parlarem és la versió 1.0, i per tant aquí sempre suposarem que estem parlant de la versió 1.0. Després, fixeu-vos que m'he deixat dos paràmetres de forma d'explicar-vos, que és el signature method i el signature. El signature method, hi ha tres mètodes diferents d'oferir una signatura d'aquest tipus de token. Nosaltres parlarem d'un mètode que s'anomena HMAC-SHAU, i per tant
totes les vegades que parlem del signature method, aquest estarà fixat amb el paràmetre que us acabo d'escriure. A partir d'aquestes dades que acabo de dir, el que es fa és generar una signatura a través de una... Bueno, bàsicament és fer una firma hash de tota la request, en aquest cas de la token request. Val? Bé, un cop s'ha construït aquest paquet, veieu que la consumer application envia el paquet de tipus A al service provider i el service provider li retorna el que seria un request token i el que seria un request token secret. Per tant, ja tenim que la aplicació consumirà, gràcies a aquesta negociació, ja disposa del que li diríem un request token i un request token secret. Val? Amb aquesta informació, l'usuari, el que bueno, en aquest punt l'usuari el que fa és autoritzar, serien els passos C i D, el C seria el paquet que va i D el paquet que torna. Doncs en aquest punt el que fa l'usuari és accedir, doncs, per exemple, a la pàgina web i autoritzar que aquesta consumer application té dret a usar certs roles dins de l'API del service provider. Doncs, per exemple, té dret a accedir a certes dades, a modificar-les, a llegir-les, etc. Els roles que ens interessin s'accepten, doncs, de forma que la consumer application ja pot construir un paquet de tipus, li direm F, no, li direm E, i aquest paquet, com podem veure aquí, es construeix a partir de la consumer key que ja teníem anteriorment, del request token que hem obtingut en el pas número B i que s'ha validat en els passos C i D per part de l'usuari. Per tant, això són passos que ha fet l'usuari, que els pot haver fet en casos anteriors o els pot haver fet interactivament dintre d'aquest procés. Val? Sovint aquests passos d'aquí s'acostumen a fer a través de la pàgina web. Bé, si tornem a la petició número, a la petició E, aquesta petició E, com dèiem, per construir-ne s'utilitza la consumer key, s'utilitza el token request que hem obtingut anteriorment i pues, altre cop tenim el signature method, tenim la signatura que es generarà al final de la construcció d'aquesta request de la mateixa forma que he explicat abans, tornem a tenir un timestamp, tornem a tenir una semilla i tornem a especificar la versió, la 1.0. Això, aquesta request, és el que li diuen la consumer request access token. Per tant, el que s'està intentant és aconseguir un access token. Com que prèviament l'usuari ha validat que la consumer application podrà tenir aquest access token, en el pas F el que es fa és validar aquest access token, de forma que la resposta, o sigui aquest paquet F, inclourà el access token i el access secret, de forma que ara la consumer application ja disposa d'un access token i també disposa d'un access token secret. Amb aquestes dues dades que tenim aquí més les dues dades que ja teníem anteriorment, en tenim, bueno, tenim suficient informació com per acabar el que anomenaríem el OAuth flow
o el que seria el mateix, per finalitzar el procés d'autenticació de la consumer application sobre de l'API del service provider. Però bé, ara el que ens queda és saber com la consumer application es podrà relacionar amb l'API a partir d'aquest moment, és a dir, com crearà, com llançarà, com crearà els paquets que llançaran peticions sobre de l'API. Aquests paquets són el que s'anomenen Signet Request Signet API Requests. Sign API Requests. Bé, doncs amb aquest, què vol dir això de Signet API Request? Pues, són paquets que tenen tota la informació necessària per fer una request contra l'API del service provider, però que a més van signats. És el que podem veure en aquest punt G. Val? Per tant, podem veure que per tal, o sigui que aquests paquets aniran acompanyats a més dels paràmetres necessaris per relacionar-se amb l'API, aniran acompanyats de la consumer key, del access token, especificaran un signature method i gràcies a la consumer secret i a l'access token secret podrem signar aquesta petició que a més com sempre incorporarà una semilla que té un temps de validesa definit i com sempre doncs, podrem especificar la versió del protocol que estem utilitzant. Per tant, això seria la informació que acompanya a les peticions signades de l'API. Val? Aquesta informació que teniu aquí. Per tant, aquest paquet G és un primer paquet que pot anar acompanyat de N paquets. Aquestes peticions es podran fer mentre la access token, mentre l'access token i l'access token secret tinguin validesa. Normalment tenen un time out de validesa definit, doncs, d'un dia, dos dies o una hora, el que sigui. Mentre això sigui vàlid, la consumer application es podrà relacionar amb l'API del service provider